Intentem tocar diferents nivells i tan importants són els que han fet una gran trajectòria esportiva com els que han fet una gran temporada, com evidentment la cantera i els més menuts que comencen des de ben xicotets a practicar esport molts així en el poble i en les escoles municipals i que també mereixen el seu premi. És molt important el reconeixement que es faci, no sols, com tu has dit, per a l'esportista que arriba molt amunt, però pel de baix és molt important. He jugat en Picassent i jo li tinc molt d'apreci a tots els entrenadors que he tingut en Picassent per el carinyo que m'han donat i sempre han estat ahí ajudant-me i apoyant-me en tot el que fem.